15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, som-hi, 50, dreta 6, tope, per, esquerra 6, llarga, tope, 80, dreta 7, doble fora, i frena poc, 20, dreta 5, ràpida, 80, al fons, frenar, esquerra 5, obre, tope, per, dreta 8, curta, tope, contra, esquerra 8, finalment menys aguantar, per, mica tard, dreta 5, ràpida, per, esquerra 8, tope, aguantar, 40, dreta 8, tope en fe, 100 vistos, al fons, esquerra 9, menys, contra, resentet, i dreta 7, tanca 6, ràpida interior, tanca 6, ràpida interior, 80, ui. Epa, vinga, va, esquerra 9, llarga, fora, i ojo frena, 40, mica tard, esquerra 5, es tanca, per, dreta 6, llarga, tope, per dins, 80, esquerra 7, tope fora, 80, mica tard, esquerra 8, tanca 7, possible tope, per, dreta 69, tanca 5, aguantar, tanca 5, aguantar, 10, mica tard, esquerra 4 més, per, dreta 6, tope fora, 100, mica tard, dreta 8, tope fora, i frena poc, 60, dreta 7, ràpida, per, esquerra 8, menys, per, dreta 58, es tanca, quedar-se fora, 58, es tanca, quedar-se fora, 100 vistos, situa, frenar, esquerra 46, fora, per, esquerra 4 menys, 46 fora, per esquerra 4 menys, contra, ui, contra, dreta 6, llarga, tope per dins, contra, esquerra 8, tope fora, 40, esquerra 6, ràpida, peu, fora, 40, mica tard, esquerra 5, ràpida, fora, 80, ojo frena, esquerra 9, menys, 20, mica tard, dreta 5, ràpida, obre, 8, tope, llarga, aguantar, 80, situa, i frena molt, dreta 4, no, 30, situa, mica tard, esquerra 5, ràpida, 50, situa, dreta 6, menys fora, ui, què ha passat? Dreta 6, menys fora, per, dreta 6, ràpida, ras, 20, 100 vistos, situa al fons, ojo frena, mica tard, esquerra 4, ràpida, obre 7, llarga, doble, per fora, final, menys, per, mica tard, dreta 5, llarga fora, després, 5 llarga fora ara, per, esquerra 8, tope amb fe, 80 vistos, situa, esquerra 86, final, menys, parat, per mica tard, dreta 2, tanca 2 paella, dreta 3, tanca 2 paella, i esquerra 3, rodona, paella, molt bé, obre, esquerra 65, obre 5, ràpida, peu, 40, ataca, dreta 9, tope, i ojo frenar molt, 50, mica tard, dreta 4, rodona, obre 7, 4, rodona, obre 7, tope, aguantar, contra, esquerra 7, tope, per, dreta 6, menys, ras, contra, esquerra 5, tanca 4, escup, per, dreta 4 per dins, contra, esquerra 7, curta, fora, 30, mica tard, esquerra 6, raspeu, contra, dreta 5, tope amb fe, contra, esquerra 89, final, menys per dins, per, dreta 6, fora, tanca 4, menys, no, per, esquerra 7, tanca 6, menys, aguantar després, esquerra 7, tanca 6, menys, aguantar, 20, frenar, dreta 4, rodona, coll, tot per dins, possible brut, 50, situa, i frena, mica tard, esquerra 5, 50, situa, dreta 7, tanca 6, menys, llarga per dins, i, ojo, frena amb 20, esquerra 5 tard després, escup, per, dreta 5, menys, a aguantar, 10, per, mica tard, esquerra 4, aguantar, 50,
frenar poc, dreta 6, peu, contra, esquerra 7, tope, a aguantar, i frena molt, 50, dreta 5 menys, per, contra, esquerra 6, menys, per, dreta 5, fora, frena 20, dreta 5, menys, 80, situa, i ojo, frena, dreta 8, menys, 40, esquerra 5, llarga, estenca, rodona, ojo, frena, esquerra 5, llarga, estenca, rodona, obre, 9, tope, fora, 100, al fons, ojo, frenant molt, cessar, esquerra 5, menys, per, dreta 6, fora, tanca 5, menys, fora, 50, i ojo, frenant molt, dreta 5, menys, curta, després 5, menys, curta, contra, esquerra 4, tanca 3, rodona, espectacle, 80, situa, molt net, al fons, dreta 6, rapidíssima, obre, 9, tope, 150 vistos, situa al fons, dreta 8, curta amb fe, contra, esquerra 9, menys, parat, 80, arribes, dreta 5, menys, Sant Andrés, allà baix, 5, menys, Sant Andrés, 80, vistos, situa, dreta 5, i ojo, frena molt, 40, mica tard, dreta 4 menys aquí, 40, mica tard, esquerra 88, tanca 5 menys, llarga, estenca, aguantar, per, dreta 4, llarga, tard, estenca, per, dreta 4, llarga, estenca, per, esquerra 5 menys, fora, 5 menys, fora, obre 5 més, fora, 40, baixa, i ojo, frenar molt, cessar, esquerra 5 menys, esquerra 6 menys, aguantar, per, dreta 4 menys, tard, contra, esquerra 6, i ojo, frena amb 20, dreta, contra, esquerra 6, menys, contra, dreta 43, estenca, curta i fora, 20 vistos, dreta 6, menys, dreta 6, menys, frena amb 30, rectes, esquerra 4, tanca 3, 20, esquerra 7, menys, fora, pin, cessar, esquerra 5, menys, per, dreta 5, menys, fora després, 80 vistos, situa i ojo, frenar molt al fons, dreta 4, tanca 3, menys, puta, 20, i acabem, mica tard, esquerra 5 menys, fora, estenca, contra, dreta 6, tope, i final, stop. Bueno, molta pujada. Sí, el cotxe no corre, va pujant. Tot i així hem fet un trompet llarg. Anar cardant trompos, com li agrada, cardar trompos. Ui, que se va.